Mi vida a partir de ese momento ya no sé. A l'escenari que havia de donar pas al foc, al fum, al berro i als diables, Montserrat Bustos va presentar el seu nou llibre, una història que parteix de la divisió de la terra, el cel i l'infern, per explicar el cas d'un jove diable que estuparà amb l'aventura de l'amor. El llibre tracta d'un dimoni que vol... El seu pare l'envia a la terra per impartir el mal i ell, pobre, doncs, és incapaç. No? El primer que fa només arribar allà és enamorar-se d'una noia joveneta i llavors, doncs, clar, el seu pare què fa quan veu que passa això? Doncs envia reforços. I els reforços, doncs, és el seu germà, el seu germà Berthéu, que és maligne, dolent, viciós i té tots els vicis que pugui tenir un dimoni. No? I a partir d'aquí, doncs, comença una història bastant divertida, amb alguns moments, amb uns altres molt romàntica, amb uns altres, doncs, amb molta aventura. I bé, d'això és el tema que tracta més o menys el llibre. L'objectiu del llibre, en principi, estaria basat en una història d'amor. El que passa és que jo vaig considerar que la història d'amor en si seria captar molt el públic femení i jo el que volia també era captar una mica el públic masculí. Llavors el que vaig decidir fer va ser crear un personatge que, a més de que llamés l'atenció del públic masculí, doncs, impartís diversió en el llibre. O sigui, és el llibre divertit també i fàcil de llegir. Això era una cosa que tenia, que em feia molta il·lusió de fer, era un somni que jo tenia, que em feia molta il·lusió de fer i que, doncs, vaig decidir portar-lo a terme traient-me hores de dormir, traient-me hores de poder divertir-me i, bueno, així vam decidir que valia la pena perquè la veritat és que m'ha portat molta felicitat en la meva vida. El llibre aquest és una trilogia, en principi aquest és el primer llibre, que si tot anés bé, doncs bé, aquest llibre a mi me l'ha editat una editorial malaguenya, que es diu Mundos Épicos, i en principi esperem que funcioni, que es vengui bé, perquè l'hem llançat a nivell nacional, a veure, per tot Espanya, i si això funciona i va bé, doncs llavors probablement l'any que ve trauríem el segon i l'altre any trauríem el tercer, i això, o sigui, és una història enllaçada, és una història que els personatges són els mateixos, s'incorpora algun més en el segon, s'incorpora algun altre en el tercer. El Aura ha estat una proposta que sense dubte ha cridat l'atenció als cardedeuencs. Durant tota la tarda i vespre l'autora va vendre més de 100 exemplars a amics, familiars i futurs lectors que van aprofitar el moment per aconseguir el seu llibre amb una signatura dedicada. I dels Ultramons tocava Toca Terra Ferma amb la música més tradicional. 5 veus femenines sota el nom d'Ara Pla, acompanyades de panderetes i acordió, ens van proposar cançons catalanes de temàtiques ben diferents. L'amor a la terra, el crit de llibertat o la reivindicació d'un millor paper per la dona. D'entre les seves cançons, una anava dedicada al treball dels segadors, dels pagesos. Aquesta era una cançó que passava de generació en generació oralment, com tantes altres peces del cançoner tradicional. Tot i que les campanes i els diables fent assajos per la seva demostració despistaven el públic del concert, els espectadors es van quedar fins al final per anar obrint boca al sopar de la Festa del Foc.